Hater! Amb Àlex Massana. Amb l'Àlex Massana anem a buscar odiadors, haters de les xarxes. Avui, en què t'has basat, Avui Àlex? política. Avui política. Que l'actualitat sempre passa per davant de tot. I avui doncs tractarem el tema del dia, no, companys? O del Condis, o del que tu vulguis. És que... Bueno, no ha sigut tan greu. O sigui, jo no he hagut ni de canviar les lletres. Que vamos, que la he liado parda, ¿sabes? El tema del dia, companys, com sabeu, és que en senyor Roger Torrent, exalcalde de... Sarrià de Ter. Sarrià de Ter, això. Ui, Com anava a dir estic Fluvià. política, nens, que Tallada, que només sé parlar de futbol, no? Pues mira. Jo no he dit Sant Pere de Ribes. I exdiputat de la passada legislatura. Correcte. Portaveu de Junts per Sí. I abans tenia cara tonto i ara és hipster. Pel sí? Sí, era portaveu de Junts pel Sí. Junts per Sí, Esquerra i Convergència. Sí, Esquerra, sí, l'anterior, sí, no sé si... Sí, correcte. Es canvien de nom cada 2 dies i no... Tanta política no... Ah. Abans, què t'he dit abans? L'he dit un partit polític que fa com 25 anys. No. El PSUC. Aquest és el PSUC, doncs no han pactat amb Aliança Jo, Nacional. avui no sé què una diputada de Catalunya sí que es pot. Jo, ostres, doncs... Roger Torrent elegido presidente del Parlament con los votos de los presos políticos. Només ells, O sigui... El mundo. Titular, Pasión por el jamón. Han votat 3 persones perquè sigui president. Imagina't la democràcia de Catalunya. 590 comentaris en un dia. Home, clar. Està bé, no? El primer em representa molt, moltíssim. El primer de tots, És que a més el mundo és una putada perquè has d'anar com cap enrere, vas dels 590 cap enrere. I anem bajando, scroll, i el primer, un tal Manjuel, diu, voy a por las palomitas, que el show de hoy promete grandes emociones. És una bona manera d'obrir boca en aquesta secció, no? Doncs vinga, som-hi. Ojo a l'usuari. 1, 2, 3, 4, 5, 6... 7 punts suspensius. Ja està? Sí. Usuari, 7 punts suspensius. Suspensius. Però els punts, directament no es diu 7 punts suspensius. 7 punts. Sí, exacte. Són tots els punts. Són tots els punts. El Litus està ja... Són tots els punts que no ha posat en el comentari. Un tio que no ha posat ni una coma, Els ha posat davant, tio. Potser si els poso aquí... Això sí, els 7 punts suspensius els té en una tecla. Es va fer com una mena de teclat addicional només per posar tecla de 7 punts suspensius. Que són 2 etcèteres, no? Potser ha substituït la coma al punt. 2,3. Ha substituït la coma, el punt i la barra baixa per una tecla molt llarga amb tots els punts. Clar. Aquí. Per això no posa comes, perquè té una tecla... Sí, tira, Àlex. Què diu? Diu, Roger Torrent, su currículum... A veure si enteneu, Roger Torrent, su currículum vitae, 7 punts suspensius. Toda la vida en política no se le conoce un oficio. Es verdad que es licenciado en ciencias políticas, pero antes de terminar su carrera y máster ya estaba en ERC. 3 punts suspensius. Aquí 3, mira. No, perquè jo us ho dic, s'ha posat una tecla més, però les anteriors les també conserves. Sí, vale. Que crec que no hi ha 3 punts suspensius com a tecla. No. S'ha posat 3 vegades. Yo estaba flipando todo el rato de pensar. Estos no se conforman con estar 8 años y hacer otro trabajo, sino a vivir toda la vida del pueblo. Eso es ser izquierdas. S'equivoca amb la S i la D, suposo. Pues él, que lo quiera, que se lo quede. Molt bé. No en té res. Vale, jo tampoc. Que porta molts anys a la política, dedicant-se a això, i això no és ser d'izquierdes. És odiador, però la punteta només. Sí. És 7 punts suspensius. 7, vale. Carlos Millán, ojo, hem descobert el nou Hemingway. Epa! Està fent... És com el becari que engreixa una mica els comentaris del Mundo. Los independentistas se siguen riendo de todos nosotros. Debería ser el titular de esta noticia. Jo que corregiu els titulars. Segurament si busca la hemeroteca alguna notícia del Mundo. No, va dir, ya falta del mundo, no, esto ya lo hicimos hace una semana. No, vale, perdona. Ulla, l'anàlisi polític, és ja Francesc Marc Álvaro, després ja ve Josepet. Vale. A mi grega, Josepet, espero. Home, i tant. Esta democracia es tan madura que ya se pudre.
Oh, Home! està bé. Molt Està bé, està bé. Molt La bé, metàfora Aquest està el bé. comprem. Com es nota que és el mundo, eh? Sí, Home, sí. tenen nivells, sí, La sí. setmana el poema era El Mundo, perdona, eh? Ojo, no. No, merda, perdona. Era ABC. Era ABC Era la ABC. setmana passada. Hòstia. Busqueu És que també l'anterior, he setmana pres passada. A les reunions que mantinc jo mateix amb mi mateix, prèvies a aquesta secció, consells de haters, El consell de haters m'agrada molt. Un claustre de haters. hem fet farem un bonus track. He decidit que farem un bonus track cada dia del tio aquell. Molt bé. Ah, mira. Fem un seguiment. Sí. Hòstia, ara- és que ara l'he estic molt l'he buscat només l'usuari i potser m'han sortit 300 notícies d'ABC comentades. Bo, t'estimo. Només ABC per això, eh? Sí, No, És fidel al diari. Molt Sí, bé. Ara mateix podries fer carrera només d'aquest tio. Sí. correcte. Sí, tal qual. Però no van ser esdeveniments. Val. Petit, dosifica'm. A veure si m'ajudeu a desxifrar una cosa que no he entès. A veure. I vull que m'ajudeu. Sabeu que sempre fem una subcarpeta de maneres d'anomenar el protagonista del dia, no? En aquest cas, el senyor Torrent. Maneres d'anomenar el nou president del Parlament. Y vuelta al ruedo. Ojo con el Roger Rabbit, independentista de largo recorrido. Ràbit? Sí, és la peli, Roger Rabbit. Bueno, però... No, què? Però per O què sigui, ell? l'únic vale, encaix és Roger? Eh? Sí. Sí, home. Jo he pensat, Joder, a lo la millor peli. Rabbit no només és conill en anglès, deu ser torrent, però no he buscat i no... T'has liat massa, eh? Sí, No, van a mirar Vas un elaborat. Roger que conozco, pues mira. De fet, podríem sí, posar podria- Roger podria Moore. dir- Torrent en català és dos lloguers, vull dir que... No, és que... O per llogar, no? Però torrent... oi, per favor. O torrent. Torrent. Si són dolents i ens has d'explicar... Per la regla de tres Ja, que és- dius tu, Roger Rabbit, es podria dir Roger Federer... Totalment. o- vale, Sí, sí. És així de simple, eh? Roger Moore, sí. I ja no coneixes més Rogers. Roger de Gràcia. Aquest sí que t'ha fet gràcia, eh? Dispareu-lo. Aquest era massa fàcil, ara. Aquest és de 5 quilos, allò... En fi, un tal /T/Digo Ja te digo. Ja te digo. li fa com l'eslògan. Torrent, el brazo tonto del Parlament. Bravo, Com bravo. Torrente, i a més rima Torrent i Parlament, molt bé. M'agrada molt. Molt ben jugat. Torrent, el molt ben brazo jugat. del Parlament. L'últim ja, un tal Antitrolls, que em fa molta gràcia. Bé, això. antitrol. Diu, otro tractorio Roger Torrent, Rogelio Torrente, ens ho posa entre parèntesis, perquè la gent entengui que és català. Nos hacemos unas independencias. Perquè també suposo que... Nos hacemos unas pajillas, ¿no? Suposo Sí. que amb el Torrente ha tirat, també, amb els del Mundo. El tema Torrente. Sí, Sí, tampoc era. no tenia gaire gràcia. Va, seguim. Grandumolen diu... ja començo a utilitzar majúscules. Ja li faig l'avís en el Jordi perquè estigui atent. Han elegido al más tonto de todos. El próximo en ir a la cárcel. Los demás a cenar langosta con champán. Hay que ser jeta. El más tonto. El más tonto de todos, No, molt bé. no té ni 2 dies de feina i ja li han dit el más tonto de todos. Ull, LLR, en majúscula, fa un missatge institucional. Són sigles, no, suposo? Es Sí. dirà Luis o Laura Sí. Lee, Laura León Rodríguez. per exemple. Però DNI Laura 4, és no. un nom massa normal pel món. Lluís Vale. Llach. Lautaro. Lautaro m'agrada. Lautaro. Lluís Llach. Aquí podria ser perfectament, eh? Lluís Llach i Romeva. Què diu Lluís Llach? A veure... Per què us fa tanta gràcia Lluís Llach i la perquè- Laura aquesta no? Missatge institucional A veure, de què diu? Lluís Llach y Romeva. Españoles. Los españoles nos hemos boicoteado lo suficiente a los productos made in Catalonia independiente. Creo que ha llegado el momento de boicotear todos los productos. Tabarnia ha llegado el momento de declarar partidos non gratas a todos estos partidos secesionistas y traidores.
Molt bé. Una Val. crida als espanyols i als tavernesos, que són espanyols però en principi no són catalans. Correcte. Que no sé si entens gaire bé això de Tabàrnia, però en principi volen independitzar-se a Catalunya. Dels d'una volen part- independitzar els independentistes. Exacte. Sí, sí. El independizador independizado. serà. Segueixo amb un combo de majúscules i missatge institucional, ¿vale? Missatge institucional, vale. Otra vez que los anticapitalistas de la CUP se bajan los pantalones y se arrodillan ante la burguesía payesa para sumisos decir sí, buena, boicot al payés, la pela, la baja los humos. Sí, quina merda. Què és això, És que la tio? penya... Però que no he entès gaire de què se'n fot, a part de la burguesia pallesa, però se'n fot de... La pela, payés, és que és molt És tot com recurrent. molt així, no? Massa fàcil. Bueno. I aquest boicat m'ha agradat una mica. Ja, a mi també. A mi m'ha fet molta gràcia perquè... Bastant utilitzat en els 590 comentaris. Clar, Sí, boicat. sí. Boicat. Bastant recurrent. Hi ha hagut un que m'ha És que el missatge del Ja64 diu que té pressa, ja. Ja. M'ha transmès com molt cansament. És que, tot i escriure en majúscula, que és sinònim de molta força, molt intens, Diu... els ous ja tot, no? diu pesadez de catalanes independ. S'ha cansat tant que no acaben ni independentistes. S'ha catalanitat, Ha dit, mira, ja, enviar, tu, ja s'entiende. Exacte. Hem d'anar Dèieu acabant que- ja, si voleu, perquè... Pues ojo, perquè encara tenim... Ah, sí, una més i el bonus track, Vinga, vale? va. Ara que deies això de boicat, que és bastant recurrent, hi han dos conceptes que m'han sobtat, el boicat i un altre que també m'ha fet gràcia. Atents. Pues nada, a seguir con el boicat. La reverberació s'ha convertit en música de fons. Rock and roll. Hasta que Tabàrnia se independice de los aldeanos payeses o payasos. Oh. Boicot hasta que Cataluña tenga el PIB más bajo de los 17 mini-estados que forman este espectáculo bochornoso, que son las autonosuyas. Epa! Molt bé! Autonosuyas, Molt bé. Autonomia. Autonosuyos. Molt bé. El mètode oriental de... Vinga. Bonus track. Podríem... Ara et pillo un boles, però al bonus track li posaré com un... Bonus track! Tan, saps? Trompetetes, com el Litus. Sí, però algú més... L'usuari de ABC, del diari ABC, Jiribilla42/25610, encantado bingo, Sí. ens fa una notícia dels esports de l'ABC. No podia acabar, sinó d'alguna manera parlant d'esports. Clar. Arbeloa es veu que fa uns dies va córrer una cursa a Sant Arbeloa, Sebastián, a Sant Sebastián, per anar a veure el seu amic Xavi Alonso, amb el dorsal número 155. Ja, amigo. D'això en van fer notícia. Sí, com que va penjar una foto ell i va dir... I en un tema tan poc elaborat, el nostre amic Jiribilla 42/25610, encantado bingo, va fer un poema. Treu la música. El 155 es, sin duda, un buen dorsal. Y Arbeloa, buen chaval, lo elige para dar brincos y chingar al personal. Bravo! Bravo. Això és treure suc d'on no n'hi ha. No, Clar, que no té res. l'altre dia hi ha una matèria una mica més elaborada i podies utilitzar més Clar. vocabulari... I aquí no he dit el por el culo de la Inco, No, correcte. És que- I era més fàcil, veus? És que... Jo llenço coses, Jiribilla. Podem llençar el repte de... Podem trucar a aquest home d'aquí al final de temporada. Buscar-lo. Aconseguir, o sigui, Contactar sisplau, amb ell, contactar amb ell. Llança-me'l. Te'l llenço. Llança-me'l. Podríem contactar amb aquest home, Ho sisplau. aconseguirem. Sisplau, Ho aconseguirem. seria meravellós. I que ens fes un mini poema aquí en directe. Ho aconseguirem Repte. segur. Repte ja, fins al final, ja dic que... O sigui, són perros, I que- sí, Fins sí. a l'últim programa. O sigui, fins al juny. Sí. I que faci un Res. poema de la Nentar. Un De poema tota manera, o- si ens posem aquesta meta, ens ho farà d'aquí 3 anys, això. Sí, la meta hauria de ser aviat per anar tard ja amb previsió. Exacte. Necessito escoltar la veu d'aquest home. A mi també m'agradaria molt. A veure si O dona, Ho aconseguirem. Jiribilla, no si es sabem. presta. Si es Sí. presta. Jiribilla 42/25610. De tota manera, Jiribilla és nom de... És Jiribilla, de roedor, no?
Sí, Els Herbos. És un herbo, correcte. És nom de papalló de bàsquet. Però no l'insultem, que el volem parlar amb ell. De papalló de bàsquet. El Vidasoa ha perdido 85-75 con el Barça en Jiribilla. Sí, sí. Bueno. Molt bé. Ho buscarem. Farem bueno, Trucarem a la producció. Aposto per res, exacte. El productor del programa Ho arreglaran. Ja ho arreglarà. Vinga, productor. Gràcies, Àlex. A tu.